Retorn al sol, de Josep Maria Francés, és un llibre publicat el 1936, reeditat a Bolian Edicions fa un parell d'anys. Explica, imagina, una guerra mundial en què la capa de la Terra queda glaçada i els supervivents s'han de viure en l'interior de la Terra. Els catalans viuen a l'interior de la muntanya de Montserrat i creen una nova Catalunya que es diu Supolesa, on hi ha tota una sèrie de lluites i temes interessantíssims d'una actualitat brutal. Hola, el llibre que jo us vull recomanar és aquest. Maria Mercè Marçal, Una vida, escrit per Lluïsa Julià i de l'editorial Galàxia Gutenberg. La intenció d'aquesta biografia és la de mostrar tota la dimensió humana de la Maria Mercè i la seva relació amb la poesia, el feminisme, la política i el país. Realment és una lectura molt amena i que us ajudarà a acostar-vos molt més i entendre la poesia de la Maria Mercè i estimar molt més les seves paraules i la seva persona. Visca Sant Jordi i visca la poesia! Hola, us volia presentar un parell de llibres que m'han agradat molt. Són dos llibres que parlen de les coses diferents, la temàtica són les coses diferents. Per un costat tinc El fin es mi principio, del Terziani, amb què m'ha portat una experiència en el seu traspàs de la vida cap a la mort que m'ha impressionat molt i a part m'ha informat, m'ha culturitzat molt sobre moments de la guerra del Vietnam i Cambodja i tot plegat. M'ha impressionat molt la forma en què està escrit, que és una entrevista, una conversa que tenen un pare i un fill en els últims dies de vida del pare, i com el fill ho transcriu i com el fill ho viu i tota la família viu al moment de la mort. Per una altra banda, un llibre de cuina vegana, Vegan Gourmet, del gran amic Prabhu Sukh, el conec personalment, qui ens presenta un seguit de receptes explicades al detall d'una manera molt entenedora i alhora aportant una profunditat de cura i amor en el moment de cuinar, amb unes fotos increïbles, un llibre molt, molt bonic i ple de llum. Són receptes que aparentment semblen molt complicades, però que qualsevol persona pot portar a casa seva. Vinga, que tingueu una bona diada, que vagi bé. Hola, jo també us recomanaria el llibre Entre dos silencis, d'Aurora Bertrana. Aurora Bertrana és una autora desconeguda, una dona excepcional que va viure una vida interessantíssima i que escriu fantàsticament bé. Jo el compraré, no avui, però el compraré. És de Club Editor. Petons. Hola, mireu, jo us recomano aquest llibre, La danza del futuro, de Jaime Conde Salazar, editorial Con tinta me tienes. És un llibre primet, petit i econòmic, també. I és un llibre que a mi m'ha agradat molt perquè és molt directe i és valent, també, i qüestiona moltes coses polítiques en relació a la corporalitat i en relació al present. La dansa del futur no té forma, no produeix obres, no és una disciplina, també està en passat, és marica, i en el fons la dansa del futur és un acte d'amor. Més enllà de la dansa, crec que us pot interessar també per la visió que dona del present i del futur envers els nostres cossos. Una abraçada i que el dia del llibre sigui cada dia. Hagués volgut llegir la contraportada que diu: La pregunta por la danza del futuro desemboca directamente en tu cuerpo, en lo que en este preciso instante, mientras lees estas líneas, está pasando por tus carnes. Todas esas acciones conscientes o no, espectaculares y sutiles, que tu cuerpo está llevando a cabo con una manifestación rotunda del futuro.
porque el futuro es exactamente eso, acción directa.